La Comissió d'Urbanisme de Catalunya ha aprovat inicialment la protecció de gairebé 30 hectàrees de zona boscosa al Capçaló, una garantia per la seva futura conservació. Comprèn els terrenys des de la carretera de la Costa, Cruïlla amb carretera del Far, i des de la Cala del Regarot fins al Racó. El pla també inclou la desclassificació dels terrenys per convertir-los en no urbanitzables i dotar-los de protecció pels seus valors ambientals històrics, tant per la vegetació com pels vestigis de la Guerra Civil. Des del consistori saluenc s'han felicitat per aquesta nova classificació, ja que la consideren més coherent amb l'entorn que l'actual.